Hola, soc l'Eva Piqué, soc periodista, escriptora, soc una superdona com tantes n'hi ha, d'aquestes que intentem arribar a tot arreu i no ho aconseguim perquè és impossible arribar a tot arreu, anem tot el dia de bòlit, amunt i avall, som esclaves de l'agenda. He vingut a fer una xerrada que es diu La feina o la vida. És una xerrada amb motiu del Dia de la Dona Treballadora, valgui la redundància, perquè ja em direu quina dona no és treballadora, però bé, amb motiu del Dia de la Dona Treballadora he vingut a parlar de la feina o la vida. Què passa? Que les dones, perquè normalment som les dones, sovint ens veiem obligades a triar entre una cosa o l'altra. I sap greu perquè ens havien venut una moto, que és que podíem arribar a tot arreu i que ho podíem fer tot. Que les dones érem superdones. I no és veritat. O sigui, nosaltres ens ho vam creure, amb aquella innocència ens ho vam creure. I jo crec que va ser, o sigui, el que ens va enganyar, jo crec, sempre dic que devia ser un desaprensiu disfressat de feminista, que ens va dir, ui, vosaltres les dones, rai, que arribareu a tot arreu. I així anem, de bòlit tot el dia, amb la llengua fora, amb la culpabilitat per bufanda, perquè sempre tenim aquest sentiment de culpa que ens aixafa, per això, perquè no arribem a tot arreu. No arribem a tot arreu i no podem arribar a tot arreu per això, perquè és impossible. Que sempre és un consol, quan saps és que no pots arribar-hi, doncs bé, és que si una cosa no es pot fer, no es pot fer. Ens van enganyar, o ens vam deixar enganyar, o vam fer un mal negoci. Vam fer un tracte en què les dones ens vam incorporar, la dona occidental es va incorporar massivament al mercat laboral i va demanar ben poca cosa a canvi. Teníem tantes ganes de demostrar que professionalment érem equiparables als homes que ens hi vam abocar. I això sí, ho vam demostrar, o sigui, la dona més o menys ha entrat a l'esfera pública. Però els hauríem d'haver dit, jo aniré a la feina, pencaré com el que més, però a canvi vosaltres entrareu a casa, entrareu a l'esfera privada, posareu rentadores, aprendreu a separar la roba blanca de la roba de color i fareu aquestes coses tan agradables de la intendència domèstica. I això no ho vam fer un mal tracte. I ara a aquestes altures ens n'adonem que realment alguna cosa ha fallat, perquè la dona s'ha incorporat al mercat laboral, la dona ha entrat a l'esfera pública, és present a l'esfera pública, però l'home encara ha d'entrar dintre de casa. Encara ha d'aprendre a posar rentadores i ha d'aprendre sobretot això, a convertir la criança dels fills, que és una cosa bastant més agradable que les rentadores, i ha d'aprendre això, a fer efectiva aquesta igualtat. O sigui, la majoria d'homes jo diria que estan d'acord en què hi ha d'haver igualtat en les tasques domèstiques, en la criança infantil, però que després, a l'hora de la veritat, costa que ho portin a la pràctica. Llavors jo volia explicar-vos 10 mites falsos, perquè es parla molt de la conciliació laboral. La conciliació laboral i familiar, la conciliació és una paraulota que està de moda. Està de moda, se'n parla molt, però no l'ha vista mai ningú. O sigui, com a molt hi ha algú que coneix algú, que coneix algú, que coneix algú, que diu que s'ho munta la mar de bé a l'hora de combinar la feina i la vida. Doncs això, senyors, no és una realitat, estem parlant d'una llegenda urbana, algú que coneix algú que coneix algú. Vull dir que la conciliació laboral és una paraulota fantasma. Llavors, us volia explicar 10 mites falsos sobre aquesta conciliació. Un és que ens diuen que la conciliació és un repte femení. Dius, home, i què més, no? Com si ells no tinguessin família, no tinguessin coses a conciliar. Ells bé tenen fills, bé tenen famílies. Dos, que la superdona, això que dèiem, la superdona arriba a tot arreu. Potser sí, però s'hi deixa la pell. Jo sempre dic, a veure, intentar arribar a tot arreu és un repte tan difícil com pujar a l'Everest per la cara nord, empenyent un cotxet i amb una criatura dins del cotxet que no para de plorar. Allò que fan que et posa tan nerviós. Llavors, potser sí que acabes fent el cim, però t'hi has deixat la pell, has necessitat uns quants xerpes que t'han ajudat pel camí i a sobre arribes a dalt amb la sensació d'haver gaudit poc del paisatge, que en part la vida era això, no? Vull dir que alguna cosa ens hem perdut. Vull dir que, a veure, això de la superwoman, els superpoders només existeixen als TVOs. 3. Els fills són un luxe, és un altre dels mites. Home, els fills, tenir fills és un dret i una necessitat social, perquè si no no arribaríem gaire lluny. D'alguna manera hem de crear els adults del futur i no són un caprici. 4. Que la conciliació només afecta els pares i mares, la gent que té fills. No és pas veritat. O sigui, qualsevol persona té vida personal i té dret a conciliar. Té dret a trobar aquest temps per ella mateixa. 5. Que la conciliació és un favor que ens fan les empreses. No és cert. Ningú s'ha de justificar quan reclama temps per conciliar.
6, que les dones tenim menys aspiracions professionals, és una altra cosa que es diu. No és cert, jo a vegades penso que potser el que sí que tenim és menys temps per autoreivindicar-nos i per autopromocionar-nos. 7, que només triomfen aquelles directives que tenen un estil masculí de lideratge. Doncs tampoc, perquè hi ha un estil femení que s'ha demostrat que per gestionar el temps, com que ja estem tan acostumades, doncs és molt més efectiu. 8, que els directius, els alts càrrecs de les empreses, han de treballar, han de fer moltes hores a l'oficina, han de treballar del matí a la nit. Home, doncs a Europa, aquesta Europa que ens diuen que tot funciona millor, on tothom, la gent és maca i rica i noble i totes aquelles coses, doncs a Europa els alts càrrecs de les empreses a les 7 de la tarda són a casa i sopen amb la família. Vull dir que alguna cosa no estem fent bé nosaltres. 9, que un altre mite és que les tasques domèstiques es poden externalitzar al 100%. Ho dubto. Vull dir que sí que pots externalitzar-ne part, però que sempre hi ha feina a fer. Sempre hi ha alguna rentadora per posar, sempre hi ha alguna joguina per recollir o algun calçotet brut pel terra per recollir, o sempre pots jugar més amb els nens o estar més amb els teus fills. 10, que les nostres mares, que eren mestresses de casa, s'ho van muntar millor. Dius, home, potser sí, però sincerament, oi que no voldríem tornar en aquella època i ser com elles? Doncs ens ho hem de muntar d'una altra manera.